Les virtuts del periodista ha de ser la intuïció, la curiositat, en qualsevol cas la voluntat de servir i d'intentar fer arribar a la gent del carrer el sentiment o la informació pura i dura del que passa en el món. Bé, jo porto 21 anys cobrint gairebé sempre el dia a dia del Barça, ara porto 7 anys a Televisió de Catalunya, abans havia estat 13 anys a Catalunya Ràdio i havia començat també al diari Esport i vaja, això ho faig habitualment. Cert és que, malgrat que fa molts anys que faig això, no me n'he cansat, la qual cosa és una sort. I això parla de l'interessant d'aquesta feina, que tot i que no deixi de ser una rutina venir habitualment als entrenaments, la informació, el fet d'haver d'informar de l'actualitat del Barça sempre té les seves novetats i per tant la seva facilitat a l'hora de trencar aquesta rutina. Això és el camp de la Masia. Antigament, quan dic antigament vull dir abans de l'època Fanjal, aquí es podia entrar i es podien posar les càmeres a dintre per gravar els entrenaments, fins i tot en època Robson, vaja. Però després van fer el tancat aquest i han quedat com en una mena de gàbia, i els mitjans de comunicació, les càmeres, els fotògrafs, s'han de posar al darrere de la tanca aquesta i diguem-ne que gravar a través dels forats, de les finestres que hi ha. Venir a cobrir l'entrenament és una mica venir, per dir-ho, per utilitzar un símil, a tirar la canya i a veure què surt. A vegades vens aquí pensant que serà un dia pla, que no passarà res i resulta que hi ha moltes informacions que sorgeixen d'un partidet, potser una lesió. Has d'estar una mica pendent de què passa, no? Bé, doncs aquí tenim el Marc gravant els planos de l'entrenament. Nosaltres el que fem, els redactors, és controlar el timecode de les imatges. A la càmera, Pere Marc, ens hi ensenyem. Aquí doncs hi ha el timecode, la marca de temps de la cinta de vídeo i quan hi ha alguna imatge que m'interessa pregunto al timecode que està enregistrada, em prenc nota i així quan arribem a la tele, que sempre anem amb presses, puc anar directament a buscar la imatge que m'interessa. Al llarg dels anys pots, diguem-ne que tenir més o menys simpaties amb un determinat jugador. Jo crec que el que es diu amistat és millor no tenir-lo. Imagina't que ets molt amic d'un jugador que saps que ha de fitxar per un altre club i per culpa de ser amic no pots donar la notícia. Aleshores estàs d'alguna manera traint la teva obligació professional, no? Doncs aquest és amic. El que passa és que això no treu que puguis tenir bona relació, intentar tenir bona relació amb tothom. Pensar que un periodista es amigo mío, si yo juego mal, este periodista va a poner siempre que juego bien. Tenemos que distinguir las dos cosas. Preguntaven abans si hi havia bon rotllo entre els periodistes, he dit que sí, som competència, hi ha bon rotllo, no passa res. No existeix la competència. Vinc de l'esport i me'l carrego aquí a patar. No, hi ha més competència amb els diaris que amb els teles. Sí, Però més a nivell de cúpules que no la nostra. Sí, amb això de nosaltres venem més, no, nosaltres més. I a nosaltres ens llegeixen més. Hola, què tal? Bé, doncs com veiem ja estem a la sala de premsa, a punt d'escoltar les declaracions que faci el jugador del Barça que surti. Hem demanat Kluivert no vol sortir. Sembla ser que ho farà Rusto amb el seu traductor i vaja, ja veieu que hi ha bastanta representació per part dels mitjans de comunicació. Rusto, ¿te has planteado volverte a tu país, volver a Turquía, probar fortuna en otro equipo de las ligas europeas? Yo me pregunto de dónde saca la fuerza interior para no desmoralizarse, para tener este comportamiento que, como calificaban antes, es ejemplar.
Çok iyi maç çıkardı. Önemli bir maçta bir görev aldı. Ama elinden gelenin en iyisini yaptığına inanıyorum. Hasta ahora he intentado cosas para tener éxito y voy a luchar hasta el final. Bueno, tot m'ha agradat la roda de premsa de Rusto. Ja hem vist que ha dit coses força interessants. A mi el que més m'agrada de la professió és fer de vehicle entre el que passa i la gent. I el que menys m'agrada són la quantitat d'hores perdudes, d'hores d'espera que arribem a fer a la sala de premsa d'un estadi o en un aeroport o a la porta d'un hotel on s'està fent la contractació d'un jugador. No les he volgut sumar mai ni calcular mai perquè crec que m'agafaria una depre. Doncs estem a l'oficina d'atenció del soci del Barça esperant que vingui Ronaldinho, que avui té previst convertir-se en nou soci de l'entitat. Bon dia. Bon dia. Què tal? ¿Vale? Hola, ¿cómo estás? ¿Quieres el de ayer, el vídeo? ¿Lo viste? No, está bien, gracias. Hola. ¿Qué número es? ¿Qué número eres? 111.545. Muy bien. Como socio, ¿estás contento con la marcha del equipo? Muy poco tiempo de socio para hablar con vamos. Gracias, Momento. Un segundo, por favor. Tenim un soci nou. Acaba de dir que porta massa poc temps de soci com per parlar com a soci de la situació de l'equip, de com ho veus. Ara tenim un problema de porters, I la situació de Rusto continués, vosaltres li proposaríeu una marxa del club. Sandro, la derrota a Santander podria ser un catalitzador per fer que algú vingués ara, ja, per l'atac del Barça? A la Champions s'allunya aquest cap de setmana 2 punts, no? Però a nivell de tendència i de com veiem l'equip, creiem que no. Molt bé, gràcies. Doncs s'ha anat arreglant el dia, Escolta, en tenim de tot. Ronaldinho, Sandro... Ara estic fent la típica trucada a la redacció d'Esports per parlar amb el Xavi Valls, el que presenta el Telenotícies Migdia, la part d'Esports, i es tracta de comentar-li el que ha donat de sí la matinal a Can Barça. Hola, que em pots posar amb el Xavi Valls? Xavier, escolta'm, ha parlat el Ronaldinho. Res, 2 coses, que porta molt poc temps com a soci per poder parlar com a soci. No, a veure, hi ha declaracions del Sandro Rosell, del tema fitxatges, del tema futur, de la situació de l'equip. Home, no està malament, jo crec que surt una bona peça. Molt bé, d'acord, doncs ara ens veiem. Vale, adéu, vinga, va, anem. Estan esperant les imatges del Ronaldinho. Ara, com podeu comprovar, el Marc s'ha convertit en Fittipaldi perquè, vaja, a les 3 del migdia surt la informació, ara són gairebé les 2, i tenim una hora per arribar a la tele, picar, vaja, repicar les imatges, passar-les a Forta, les autonòmiques, escriure, muntar el vídeo, entregar-lo i que surti a temps. I, a veure, nosaltres sempre... Quan anem a empreses i tal, sempre diem a veure si no pillem. Pillar vol dir arribar tard i que la cinta no pugui... que el vídeo no entri. El pitjor que et pot passar és que vagis perdent l'oremus i corrents per muntar-ho tot i tal, i que arribis tard darrere de 5 minuts i per culpa d'això no surti la peça. Però vaja, home, tenim una hora, Marc. Avui està xupat. Sí, no? Sí. Si vols pots començar muntant, amb imatges dels porters. Perquè començaria amb això i amb declaracions del Sandro en aquest sentit. I després posem lo del Ronaldinho i tal, i no sé si val la pena acabar amb ell, amb l'insert d'ell, encara que no sigui molt habitual acabar amb insert. És que té gràcia, no?, quan diu que porto massa poc temps de soci com per parlar com a soci. No, Fittipaldi va tot el rècord avui,
Juanjo. Ara el que farem serà repicar les imatges del Ronaldinho per enviar-ho via forta a totes les televisions de l'Estat. Jorquera, Valdés o Rusto. A hores d'ara és una incògnita saber qui seurà a la banqueta dijous en el Barça-Saragossa d'anada dels quarts de final de la Copa del Rei. El turc ha insistit avui que no pensa en tornar a Turquia, segueix somiant amb triomfar en el Barça i és conscient que ha estat ell mateix, amb les seves errades, qui ha perdut la titularitat. Quan falta? Els esports, sí. 5 minuts. 5 minuts? Sí, més o menys. Ens han sobrat 5 minuts, no està malament. Hola, porto el Barça... Em dius el número? Aquí deixem el vídeo i ara anem a lliurar l'escrit. A veure, el Barça... Hi ha aquesta anotació, Pujar al canal 2 de 102 a 105, D'acord? Gràcies. Doncs ja està, ja hem fet la feina. Com deia, ens han sobrat uns quants minutets. No està malament. És el mínim. Jorquera, Valdés o Rusto. Jo crec que ser una dona dintre del món del futbol té inconvenients i té avantatges. Si m'he sentit discriminada, doncs alguna vegada sí. Quan jo començava fa més de 20 anys, a l'hora de poder entrar a una llotja d'un estadi hi havia la prohibició de que ho fessin les dones. I evidentment ara sembla pràcticament ciència-ficció. Una dona que vulgui ser periodista esportiva, jo crec que això no li ha de fer cap por. Primera perquè la situació tendeix a normalitzar-se, i segona perquè en qualsevol cas si li posen traves ha de fer que aquesta situació adversa es converteixi en un motiu més de superar-se a si mateixa. Bona nit a tothom i benvinguts al Camp Nou. Fer directes en televisió i pensar que quan s'encén el pilot vermell t'està veient milers de persones, home, és una cosa que d'entrada pot originar certa tremolor de cames, sobretot al principi. Pilar Calvo, Camp Nou, bona tarda. Doncs, com deies, es mantenen les incògnites, saber com rebrà el públic de l'estadi del Camp Nou Patrick Kluivert, del que es diu que serà l'equip titular, i quin serà aquest equip, perquè en aquests moments, a hores d'ara, està Frank Rijkaard reunit amb els seus jugadors, els que encara no els ha facilitat l'alineació. Doncs anem a veure si ja ens donen els equips, perquè espero que a la pròxima connexió podrem dir si juga Xavi o juga Gerard, d'acord? Anem-hi. Caram, tu. Hola, Pili. Doncs aquí estem, com veieu, diferents representants dels mitjans de comunicació esperant que el Barça doni l'alineació titular. I la veritat és que ens fan esperar massa estona. Tu qui creus que juga avui al final? Gerard, Xavi? Home, jo crec que Xavi per un motiu, perquè el Gerard està sancionat. El més lògic és que posi el Xavi, que pot jugar. Un pou de ciència, No, ja veurem. Això ja veurem que després l'has d'encertar. Xavi! Això és la llotja de l'estadi del Barça. Aquí és on els periodistes ens trobem habitualment amb els directius i amb els empleats del club i on busquem informació per senzillament saber com estan els assumptes que hi ha dintre del Futbol Club Barcelona. Els partits, com veieu,
Els seguim des de la graderia de l'estadi, a vegades asseguts entre el públic, a vegades des de la tribuna de premsa, vaja, qualsevol lloc és bo per veure el partit. El cert és que la visió del camp des d'aquí és bona. Llàstima que avui no acompanya l'espectacle. Avui està sent un dia de xiulets a l'estadi, ja ho poden sentir, la gent no està contenta amb el joc i a més venim d'una setmana en la que s'ha parlat de la falta de disciplina de Kluivert, del seu retat. Bé, s'han dit moltes coses per part d'alguns mitjans de comunicació d'una manera exagerada. És bastant perillós dir les coses com no són perquè es poden crear aquestes animadversions per part de la graderia cap a alguns jugadors en concret. El Xavi, veu? No ha vingut, el Xavi? No. Doncs Gerard ha estat el protagonista probablement de la jugada clau del partit. Bueno, és una jugada que ell desmarca, jo el segueixo per darrere i jo em miro la pilota. Que hi hagi un petit xoque, doncs evidentment. Molt bé, doncs gràcies a Gerard, un dels pocs jugadors del Barça que avui s'ha decidit a fer declaracions després d'aquesta derrota contra el Saragossa. Ai, hosti tu, no es pot venir a veure futbol tranquil aquí, Vai, que vagi bé, No estic en contra dels periodistes que fan opinió, de fet tothom fem opinió. El que passa és que el que ja no m'agrada són els periodistes que s'acaben convertint en personatges perquè a vegades acaben exagerant les informacions senzillament per convertir-se ells en objecte de les càmeres. Això no m'agrada. Crec que s'ha de ser moderat i prudent a l'hora de donar informació, sobretot perquè a vegades ens oblidem que al darrere dels professionals o al darrere dels directius hi ha persones i que amb el que nosaltres diem a la televisió, a la ràdio o escrivim als diaris, doncs podem fer mal. Crec que això hauria de tenir-ho tothom molt en compte. Bé, doncs en aquesta sala on es fa cada diumenge la reunió de programa del Gol a Gol, us puc presentar els meus companys. Aquí tenim l'ànima del Gol a Gol i els que decideixen els continguts i sobretot la forma del programa. Aquí, Pilar, al principi fem un 1:30 més o menys, ara podem fer un pèl més llarg. El rècord? El seguiment. Ah, vale, el seguiment. El seguiment l'agafes tu, Sí. Tu agafes roda de premsa i seguiment. Que avui potser el personatge a seguir és el Kluivert. Hi ha la conya del partit 250, la setmana del Kluivert. És ja el 6è màxim golejador de la història del Barça. Però avui si marca un gol seria el 5è i està a 7 gols de ser el 3è. I primer del futbol modern, diguéssim. És a dir, que aquest any, només marcant 7 gols més en totes les competicions, que és fàcil. Bueno. Primer amb la tíbia, picada amb la tíbia. Estem gravant o no ara? Pam. Després li tira la bola a l'Eusebio i tal com ve, amb el taló, i comença a fer pac, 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 tocs amb el taló. És tot? Som-hi? O venga. Vámonos. Home, sí, hi ha 3 punts. Doncs, com veieu, aquí seguim els partits de futbol. Cada redactor té en el seu ordinador un visor de televisió, un sintonitzador, i és la manera que tothom tingui la seva pròpia tele. Jo estic veient el Sevilla-Barça. Ara és una fase de la feina bastant relaxada, però quan acaba el partit és quan has de córrer perquè comencen a arribar les entrevistes, les rodes de premsa, has de muntar els vídeos, ja ho veureu. És una professió molt estressant, té uns canvis de ritme només comparables als que tenen els jugadors en un camp de futbol, no? Tenim aquí. Acaba de tocar Santi Padró, que el truquis al 3648. Perquè pots estar fent una informació d'una manera absolutament tranquil·la, prenent notes i sense cap tipus de pressa, i arriba un moment que has de córrer,
és com una bogeria, una cursa contra el rellotge, doncs per entregar un vídeo a temps, no? Per això comença, per això no he parlat amb la premsa i acaba un diu encantau, sí? I això fa doncs, que el ritme cardíac es posi a dalt de tot. A lo mejor me lo merezco, No es lo mismo, ¿eh? ¿Sirve para callar bocas? Callar bocas no hace falta. Callar bocas no hace falta, perfecte. Fem una cosa, si vols, per avançar, vols que et passi jo ara l'editat meu del Cloiber perquè puguis anar traient? Hemos ganado, si se da la cabeza, pues encantado. Però, vaja, també forma part dels al·licients, no? Perquè segur que si estéssim treballant en una cosa monòtona, que cada dia fos exactament igual a l'anterior, ens acabaríem cansant, no? A l'hora d'entrar en directe, el que sents és un cuc que et fa sentir, fins i tot podria dir que una sensació de plaer, no? Com de jugar amb el perill, no? De tenir la sensació de que estàs una mica en la corda fluixa, no? Sé que sembla una mica exagerat, però us asseguro que quan us poseu davant d'una càmera hi ha doncs, més d'1 milió de persones mirant, home, Déu-n'hi-do. I els periodistes Pilar Calvo i Ramon Bessa. Bona nit a tots. Fins i tot a vegades es pateix veient el resum, no? No és el més adient per descansar i doncs, per viure amb una certa normalitat, però igualment penso que és una professió apassionant i difícilment canviaria aquesta professió per una altra. Sembla que hauré de tornar a començar.